Hola, soc Eva Tallada i estem a Tribalona i avui farem una combinació d'una de les assignatures que té més bona acollida a l'escola, que és burlesc. El burlesc està basat en l'estètica pin-up i dels anys 50 i és un estil molt femení i sensual. Doncs ja estem preparades per començar la nostra combinació de tribal fusió burlesc. Necessitareu uns guants de setí que trobareu a qualsevol botiga de complements o disfresses i unes sabates de taló que no siguin gaire altes per donar-vos estabilitat. Podeu posar-vos el vostre vestit preferit o roba amb la que us trobeu guapes. Començarem en diagonal cap a l'esquerra, flexionant la cama esquerra i aixecant el taló de la cama dreta. A partir d'aquí afegim 8 petites caigudes de la cadera dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mentre fem això, ens traurem el guant dret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quedarem aguantant el guant amb les puntetes dels dits. A partir d'aquí obrim la cama dreta i mirem amb shimmy o vibració de pi de la diagonal esquerra a la diagonal dreta. És molt important que estireu les cames completament quan feu aquest pas. I aquí farem una volta amb el guant i el llançarem. Repeteixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquí repetirem el mateix. 8 caigudes amb la cadera esquerra mentre ens traiem el guant esquerre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquest cop obrirem la cama esquerra i farem 4 cops de cadera acompanyant amb els braços a dalt. 1, 2, 3, 4, deixem anar la mà esquerra i donarem com si fossin 4 cops de fuet. 5, 6, 7, 8. Repetirem tot, aquest cop traient-nos els guants. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Moltes gràcies per haver-nos escoltat.